Les primeres dificultats amb les que ens hem trobat tot el nostre col·lectiu és la manca de feina. La manca de feina en el sector del teatre, per exemple, han disminuït les contractacions de bolos d'estiu, sobretot, i d'hivern, fora de temporada, diguem-ne, fora de la ciutat de Barcelona, d'un 65-70%. Hi ha poques companyies que puguin fer més de 15 bolos en una temporada un cop haver estrenat. I tot això, 15 bolos, suposa potser fer 2 dies de feina al mes, o 3 dies un mes, 2 mesos sense treballar. Segurament ve pel preu de les entrades, per l'increment de l'IVA i també perquè molts ajuntaments han vist molt reduïda el seu pressupost en l'apartat de cultura. A l'associació som un col·lectiu de 1.235 associats aproximadament. D'aquests 1.235 posa que treballi un 20%, 25%, a molt estirar, i que també molta altra gent que treballa no formen part de l'associació d'actors, però la cosa està magra. Es té una imatge dels actors, de les actrius, dels directors, sempre envoltats de glamour, sempre fent una feina que t'agrada, amb la que disfrutes, sempre es veuen imatges d'actors, actrius, directors rient, passant-s'ho bé mentre estan assajant una obra, mentre estan fent un rodatge d'una pel·lícula, d'una sèrie. És una mica trencar aquest mite i saber que estem una mica com tots, però que nosaltres ja ho estàvem abans. És a dir, així com ara molta gent s'ha trobat amb contractes de 3 mesos, o 4 mesos, això per nosaltres era l'habitual. Tu tens un contracte per obra, comences a assajar i acabes l'últim dia que s'acaba la funció. Això pot durar 2 mesos, 3 mesos. Fa 20 anys aquest procés tenia una durada d'uns 5-6 mesos aproximadament. Això s'ha anat reduint. Ara les funcions s'assagen en un mes. Si tan sols estan 5-8 anys en una sèrie de televisió, se't considera una persona contractada fixa. Jo ara tinc la impressió, amb molta gent que comença a treballar, i fins i tot amb gent que ja porta molts anys vivint d'això, que estem tornant una mica als anys finals dels 70, principis dels 80, amb les companyies independents de teatre, on entre tots ens ho fèiem tot. Poca gent sap que fins l'any 76 no hi havia dia de festa. Es treballava de dilluns a diumenge i es feien 2 funcions diàries. I els actors no tenien festes. Aconseguir tenir una hora de descans entre que s'acaba una funció i una altra, quan fas doblete, això ha sigut una negociació de 2 anys. Ens ha costat moltíssim arribar aquí. I qualsevol sessió que es fa de condicions o d'hores de feina, tot això després costa molt recuperar-ho.